Hola, bon dia. Què tal esteu? Jo estic molt bé, així en la meva casa, com podeu veure, i estic gravant aquest vídeo per explicar-vos com anem a treballar aquests dies. Primer de tot, us he de contar que demà us arribarà al Class d'8 un mogolló d'informació. Per un costat, informació del col·le que ens envia Jesús explicant com ens anem a organitzar aquests dies. Després, informació de la programació que anem a fer de treball des del dilluns fins al divendres amb les meves activitats i amb les activitats de les mestres especialistes, de tal forma que estarà distribuïda per tota la setmana i així podeu fer un poquet de treball. Enviaré la programació, enviaré el treball de les mestres i també enviaré vídeos com aquest per explicar-vos cada assignatura que jo pense que necessita un poquet d'explicació. Per exemple, com funcionem amb el projecte de socials, enviaré també fotos dels esquemes per a que se puguen acabar, de ciències naturals, enviaré solucionaris de les assignatures on heu de fer exercicis, en fi, que un mogolló de coses. Demà serà el dia que més coses tingueu. Després ja vosaltres us comuniqueu amb mi a través de les carpetes del Class d'8 i jo corregiré les activitats que vosaltres m'envieu. I així jo tinc un registre de tot el que vosaltres feu al llarg d'aquests dies. Quan arribi el moment també enviaré els exàmens. I com jo confio en vosaltres, sé que el fareu sense mirar el llibre, perquè si no, no té trellat. Però bueno, jo m'hi fio de vosaltres. Veureu que n'hi ha activitats de religió, activitats de valors i tots podeu fer-les totes, perquè per exemple de valors, si jo us dic que heu de veure una pel·lícula, doncs la podeu veure els de religió i la podeu veure els de valors, perquè això serviria per a tots. La plàstica, en francès envia una plàstica maco i jo envio una altra. Doncs si la que voleu fer la que jo envie, els de francès també podeu, això no n'hi ha problema. Espero que tots esteu bé, jo estic molt bé, estic així amb el meu gos, espereu-se que us l'ensenyi, que està així darrere de mi, està així, mireu, val? Que estem així els dos preparant les classes per a que esteu super a gust en aquests dies de classe virtual. I espero les vostres fotos, els vostres vídeos i jo ja me vaig a dir adéu. Adéu!